Bona nit. El documental Roig i Negre inaugura un any carregat de commemoracions. 75 anys des de la proclamació de la República, 70 des del començament de la Guerra Civil. Roig i Negre és una aproximació crítica a la història de l'anarquisme en temps de guerra i es pregunta i pregunta sobre les qüestions i els mites que envolten el moviment llibertari. Hem entrevistat 20 persones, hem consultat 35 arxius, tot per respondre a qüestions com: van ser els confederals els que van aturar el cop militar a Catalunya? Qui anava dalt dels camions cap al front d'Aragó? Qui s'ho mirava? Va existir la revolució llibertària? Eren els anarquistes uns menjacapellans? Els dirigents anarquistes van fer tot el possible per guanyar la guerra? Els fets de maig van ser un punx comunista? Quants milers d'anarquistes van anar a parar a la presó i als camps de treball de la República? Per què els arxius de la CNT i la FAI són a Amsterdam? Existeixen imatges en color de la Guerra Civil? Sí, hi ha imatges. I les podrem veure per primera vegada. Per conèixer les altres respostes, els convido a veure Roig i Negre. Gràcies per la seva complicitat i bona nit. En general, els documents estaven en molt bon estat. Ara bé, més tard vam comprovar que hi havia dues caixes, el contingut de les quals estava en un estat deplorable. S'hi va trobar una espècie de fong i, per tant, per poder llegir aquests documents, se'ls va aplicar un tractament especial amb gas per matar tots els bacteris que hi havia i se'n va fer un microfilm. De mercaders i el sindicat de construcció. Allà hi havia un clima, un ambient que tothom estava com que havia passat lo de l'Àfrica, ja se sabia tot això. Abans de l'alçament militar, tota l'esquerra de Barcelona sabia que passaria tard o d'hora. Els anarquistes havien elaborat un pla de defensa de la ciutat. Es la primera vez que hay un golpe de Estado que empieza con el tiro en la nuca, un golpe de Estado cruento en la historia de España. En Companys no va comprendre el problema. Era un burgès i a pesar de que en Companys estava més al costat del poble que els altres burgesos, no obstant, tenia por a la revolució i no es veu d'armes. Hi ha algunes armes, però molt poques, algun Remington, algun fusell Tigre, uns quantes que han agafat a les armeries, alguna escopeta de caça, alguna pistola, poca cosa. Aquello fue el principio. La calle se puso en movimiento continuamente. La calle Robador, dijéramos desde Hospital hasta San Pablo, empezaron a saltar los adoquines y a hacerse barricadas a un extremo y a otro. Totes les sirenes a les 5 del matí del diumenge, el 10 de juliol, avisant que les tropes han sortit al carrer. Volia dir que les fàbriques estaven ocupades pels obrers, pels comités de fàbrica. Lo primero que escuchamos muy temprano por la mañana, no sé qué hora sería, asomamos al balcón, era el padre de un amigo de mi hermano, ¿no?, que gritó pero muy fuerte: compañeros, la CNT y la FAI están en la calle. Totes les columnes el que intenten reproduir és la maniobra del 6 d'octubre, és a dir, des dels quartels que estan a l'entorn de Barcelona per a les avingudes principals coincidir, anar al centre de la ciutat i apoderar-se dels edificis simbòlics i dels edificis polítics i de la Capitania General, que en aquell moment es deia Quartel General de Divisió Orgànica.
Lluís Companys també és un objectiu a batre. El comissari general Frederic Escofet ha decidit traslladar el president de la Generalitat al centre d'operacions, la comissaria de la Via Laietana. La seu de la policia està protegida per 2 companyies de la Guàrdia d'Assalt i de Seguretat. Tan sols uns 2.000 policies, 300 Mossos d'Esquadra i l'aviació del Prat fan front arreu de Catalunya a un exèrcit d'uns 9.000 homes. La Generalitat també té un pla de defensa i l'executa. I Escofet el que fa és tallar-los el pas. Distribueix la policia en els llocs per on de passar i quan venen els soldats que són soldats de quinta i que venen formats pel mig del carrer, doncs comencen a rebre trets d'arreu i comencen a desertar i a escapar-se. Onze del matí. Combat aferrissat entre la Guàrdia d'Assalt i els militars rebels a la plaça dels 5 d'Oros. Ferits, morts i cavalls esventrats. Cada soldat que escapa són unes municions i un fusell que agafa un treballador que està esperant l'oportunitat. I això, mica en mica, va creixent. I això produeix un impacte terrible en els militars, perquè si tu veus 50 paisans, encara que només dispari un sembla que són 50 que tenen un fusell. Foc creuat davant la universitat. La policia ha fet recular la tropa rebel, que ara dispara des de darrere de les finestres de les aules. Plaça d'Espanya. Les barricades han aturat els militars procedents de les casernes més pròximes. Tots els centres neuràlgics estratègics es van aixecar com barricades. I llavors era el símbol en un lloc que no hi hagués barricades no hi havia revolució. Paral·lel. Els anarcosindicalistes s'han fet forts prop del sindicat de la fusta i disparen contra els soldats i els falangistes que s'han concentrat davant del Molino. A mig matí, al Pla de Palau, davant la Conselleria de Governació, forma la Guàrdia Civil i 80 soldats d'intendència. En columna de 2, encapçalats pel coronel Escobar, 400 guàrdies pugen per Via Laietana i s'aturen a l'altura de la comissaria. Amb el cor en un puny, Companys, Escofet i Tarradellas són al balcó. El coronel Escobar fa un quart de volta, s'encara al balcó i exclama «Viva la República! A sus órdenes, señor presidente!» Quan la Guàrdia Civil intervé, la cosa està empalada. El que fa la Guàrdia Civil és detenir els que estan resistint encara a plaça Universitat i s'entreguen a la Guàrdia Civil quan ja estaven derrotats. Després d'Universitat, la Guàrdia Civil es trasllada a la plaça de Catalunya. Les posicions estan enrocades. A l'Hotel Colón, tropa i oficials rebels. A la Telefònica, la policia. Combatents anarquistes, catalanistes, socialistes, pomistes, comunistes i independentistes reforcen les posicions. La plaça s'ha cobrat dotzenes de vides. A mitja tarda cau Capitania. Després del xoc entre l'exèrcit i la policia i la Guàrdia Civil, hi ha un enorme buit de poder que és ocupat per les persones que entren als quartels abandonats i s'apoderen dels fusells. Acudir los anarquistas, empuñando la pistola hasta el morir, con petróleo y allà vam carregar un camió, diguéssim, el que va poder, i la part nostra la vam portar cap a Santa Coloma, cap a l'Ateneu Llibertari.